Arran d'una activitat que va organitzar el MAC, Moviment Actiu Ciutadellenc, el 3 d'abril d'enguany, van detectar que aquesta entitat portava temps sense moure fitxa i van decidir investigar. Van contactar en Xavier Joaneda, un dels seus fundadors. Joaneda és professor d'un institut de Mo, així que ens van citar al Parc d'Esfreginal. Com sorgeix la idea de fundar SMAC i quina era la finalitat? La idea la van tenir uns joves de Ciutadella que van decidir que tots junts podrien aconseguir més coses a nivell d'organització, sobretot d'esdevenir més culturals. La idea era aconseguir un local, en principi, per poder dur a terme activitats. Després, ja quan ens vam ajuntar, vam anar veient que realment el local no el necessitaven tant, sinó que necessitaven més els recursos humans, més la gent. Més enllà de l'activitat cultural, vau estar molt implicats en la protesta social amb motiu de la utilitat del Palau de Can Saura. Un de l'associació va ser un poc el que va començar per un amós, a informar-nos d'aquest tema del Palau Saura, i van decidir que era necessari que nosaltres donessin la nostra opinió, perquè era una cosa que semblava morta o semblava que ignorada. Va començar a créixer l'interès de la gent, va començar a ser un tema d'opinió públic bastant d'actualitat i van fer molta campanya a favor de l'ús cultural de Can Saura, que ara mateix segueix el mateix que quan van començar, que es cap. Nosaltres mantenim l'associació, nosaltres ara mateix tenim l'associació molt aturada, per tant, el de moviment és contradictori, el d'actiu també, perquè ens hem anat apagant. Què hauria de succeir per esperonar l'associació? Jo crec que res i qualsevol cosa. És a dir, l'associació està muntada, en qualsevol moment tornem a encetar els versemblants, que va ser un festival de poesia que, jo que sé, crec que va tenir cert èxit, o tornem a fer activitats per jovent en espins. Quin és l'objectiu a hores d'ara? Per tant, la meva idea és que la gent que un moment donat torna d'estudiar, que ha viscut a ciutats més grans, poder després, quan torna en el poble, fer aquestes coses que ha fet a altres ciutats per benefici del seu poble. Què podeu o voleu aportar ara mateix a Ciutadella? Jo sé que si qualcú té ganes i necessita el recolzament d'una associació per demanar permisos, el recolzament d'unes persones, d'uns recursos humans per fer l'organització, per fer el muntatge d'aquesta activitat, nosaltres vam néixer amb aquesta idea. Per tant, poden comptar amb l'associació per fer aquestes coses. Estàs preparado? Gent Xuriguer.